Vols anunciar-te als nostres programes? Todo Fútbol i Más Deportes i Picotejant, la publicitat més rentable. Anuncia't i contacta al 609 31 34 01. És una producció de JN Producciones. Pues molt bé, com sabeu, ahir el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, juntament amb la consellera de Sanitat i Salut Pública, pues va anunciar el tancament de la Comunitat Valenciana degut a les pujades en contagis que han hagut en el Covid-19. Es van anunciar també més concretament per a quatre poblacions de la província de Castelló, entre les quals està Vinaròs, unes mesures específiques degut a l'increment de la tassa que hem tingut en aquests últims dies. I en el referent a l'esport, que és el que ens interessa, tenim unes mesures restrictives que afecten tant a instal·lacions obertes com tancades, on l'aforament en pista o en camp se redueix un terç del seu aforament. En activitats conjuntes, com pot ser, per exemple, el sortir a córrer la gent, el sortir una grupeta de bicis, se redueixen a grups de 6 persones, no poden anar a grups de 6 persones. També cal recordar, sobretot, als de les grupetes de bicicletes, que tampoc poden sortir de la comunitat, vull dir que busquen rutes per dins de la nostra comarca. Una altra limitació que tenim és que no es poden utilitzar ni vestuaris ni dutxes. Aquesta mesura nosaltres ja l'estàvem prenent des de fa uns dies, però ara ha vingut ratificada per aquest decret. I l'altra mesura, que també és important i afectarà molta gent, és que les competicions i activitats esportives que es facin dintre de Vinaròs seran sense públic. No hi haurà accés a públic, seran a porta tancada. Per tant, això la gent no té que saber, que poden deixar els xiquets al camp de futbol, al pavelló, però no podran accedir. Si hi haurà unes limitacions d'accés exclusivament per jugadors tècnics i algun directiu, tampoc no molts, i això pues, és el més important en el que ve en el referent a l'esport. Davant de qualsevol dubte hi ha que pensar que el primer sempre és la salut, per tant es demana o es recomana pues que la gent tingui prudència i que seguís que en totes les mesures de seguretat pertinents, distància, mascarilla, higiene, mans i cara, etc etc. Vull dir, jo crec que això ja ho sabem tots, però intentem ser una mica més rigorosos, no fer reunions molt massives, no podem ajuntar-nos més de 6 persones, i bueno, ja veure si entre tots, com vam fer en la primera ola, aconseguim baixar aquesta tassa de contagis elevada que tenim ara i sortim d'una vegada per totes d'això. No? Anem a veure, el tipus de seguretat perquè els pares no entren i porten una mica de control, serà responsable de cada entitat esportiva o els conserges seran els encarregats? Els conserges seran els encarregats. Nosaltres demanarem a l'equip que organitza un partit, els demanarem un llistat en els jugadors tècnics d'aquell equip i com un o dos directius, i són els que podran entrar, seran els conserges els que faran el control. Els entrenaments, perquè són 7 dies, els entrenaments se mantindran o és la decisió de cada club? Vull dir, les instal·lacions estaran obertes, cada club pot decidir una mica en funció pues, del risc que vulgui córrer, no, és de la seguretat que vulgui mantenir, i si han tingut algun tipus de contagi en alguna categoria, etc. Ells mateixos són lliures de decidir si volen anar a entrenar o no. En principi les instal·lacions estaran obertes. Sí que es reduirà l'aforament de les instal·lacions, per tant, hi haurà que fer potser un ajust d'horaris i de més, però ja et dic, hi ha entitats com ara el handball, per exemple, que ja ha dit que suspendrà entrenaments, hi ha altres entitats que volen suspendre o suspendre l'entrenament a categories més inferiors, vull dir que ahir cada entitat serà, de moment serà lliure, mentre
no se digui el contrari, si la cosa vaigui més, pues de moment serà així. Els pares, has comentat que tindran que deixar el xiquet, un exemple, a l'entrada del pavelló, a l'entrada de la ciutat esportiva. Llavors, els xiquets menuts, a l'evins, benjamins, benjamins, els acompanyarà algú al camp? A veure, suposo que cada entitat ja tindrà el seu protocol, com tenen ara mateix. Els xiquets en entrenaments mateixa, que els pares ja no poden entrar, els xiquets arriben i el seu entrenador o responsable del club sóc qui està en ells, qui els fa prendre les mesures de seguretat, de neteja de mans, desinfecció de la sola de les sabatilles o de les botes de futbol, etc. Vull dir, és la mateixa entitat la que arroblega els xiquets, vull dir, no es quedaran els xiquets allí sols. Has comentat que hi ha entitats i clubs que ja estan intentant suspendre partits i entrenaments. De cara a federació, l'Ajuntament es prendrà un paper o algo certificant apoyant el club, en este cas, no? Perquè no sigui sancionat. De cara a federació, vull dir, cada federació és diferent. El que nosaltres no tenim són instal·lacions obertes, però sense públic. Vull dir, el partit sense públic, sense vestuaris i sense dutxes, se pot fer. Si l'àrbitre està disposat a vindre i no dutxar-se, doncs, vull dir, se pot fer. Vull dir, no som nosaltres qui ha de prohibir. Però l'Ajuntament sempre serà... Qui ha de prohibir? Nosaltres aconsellem que s'aplacen. Nosaltres creiem que federació, entenent a raó del decret que ha publicat la Generalitat i entenent la situació de contagis que n'hi ha, el normal és que les federacions entenguin la sol·licitud d'aquestes aplaçaments de partit i col·laboren. És el més raonable. Teniu ara mateix el diumenge en llavors Peníscola, molta gent de Peníscola anava a vindre a veure el partit i el de Vinaròs. Vosaltres, la federació s'ha ficat en contacte amb vosaltres en la federació de futbol per comentar que els vestidors no seran oberts, inclús l'àrbit no podrà entrar al vestidor? No, nosaltres en federació no hem parlat, sí que li ho hem comunicat al Vinaròs Club de Futbol i ells són els que s'anaven a posar en contacte tant en federació com en el Peníscola Club de Futbol. Has comentat que han a córrer i en bici, la grupeta, màxim 6 persones, però aquestes 6 persones, perquè la moraleja està, no? 6 persones, 100 metres a darrere 6 persones més, això ja és a decisió de cada un. Anem a ser, anem a dir realistes, però entenem que la gent de l'esforç és la primera que té ganes de cuidar-se i si poden anar 6, aniran 6, vull dir, quan... L'altre confinament que va haver, jo crec que es van comportar, sobretot quan es podia fer esport de forma individual, no en grupeta. Ara no entenc per què no tinguin que complir aquesta norma. La gent que està passejant pel passeo té que portar mascareta. La que va passejant, la que va corrents, s'aconsella o no s'aconsella portar mascareta? La mascarilla, a l'hora de fer una activitat física que necessita de ventilació, de respiració forçada, no és obligat a portar mascarilla, com ara el córrer o practicar un esport com el futbol o el bàsquet. Ara bé, n'hi ha que portar-la perquè en el moment en què tu pares, en el moment que necessites, jo què sé, que pares i fas els estiraments o que sigui, ja portes la mascarilla. Vull dir, és... I el que va en bicicleta també la tindria que portar. Tot el món, perquè vull dir, tu pots parar de fer bici, se te pot punxar una roda, o que sigui, la mascarilla l'han de portar sempre damunt i en el moment en què deixem de fer l'esforç físic m'ho han de posar. Vull dir, jo mateix que vaig córrer i caminar, però en el moment que camino me la poso i si corro un rato, doncs me la llevo. I quan paro me la torno a posar. Avui ha sigut un dia de risc en l'Ajuntament. Molta gent, la centraleta està col·lapsada perquè hi ha molta gent que diu que si Vinaròs està confinat. N'hi ha que deixar clar que el confinament és la Comunitat Valenciana, no pot entrar ni sortir ningú, però que n'hi ha lliure circulació entre les províncies. Sí, sí, dins de la Comunitat Valenciana hi ha lliure circulació per tothom, no hi ha cap prohibició. O sigui que, com bé dius, no es pot cruzar a Catalunya, però bé, dintre de la Comunitat Valenciana
la circulació lliure. Sí que ha corregut el bulo este de que feia falta un certificat per entrar a Vinaròs, però Vinaròs no està confinat, ni mucho menos. Està tota la comunitat dins del mateix paraigües, entonces el límit de la comunitat és el que marca este lliure moviment. I ja per finalitzar, un consell des de la regidoria d'Esports? Ahora, el consell és que intentar cuidar-nos estos dies, intentar evitar les concentracions de gent, intentar conviure en els que convivim a la mateixa casa i això, prendre les mesures de seguretat i davant qualsevol dubte trucar en seguida al centre de salut per prendre les mesures que facin falta, però sobretot pues, lo de sempre, distància, seguretat, mascarilla, higiene, mans i cara i no prendre riscos innecessaris. Ja per finalitzar, 7 dies, va dir el president de la Generalitat, després d'aquests 7 dies se tornarà, suposo, a valorar una altra vegada la situació. A veure, la Generalitat valorarà els 7 dies. Els 7 dies són el tancament de la comunitat a la lliure circulació o circulació entre comunitats. Les mesures preventives que s'han posat per als municipis com ara Vinaròs són durant 14 dies, 15 dies. Vull dir, són 2 setmanes que haurem d'estar aixina i tal com se vagi arribant als 15 dies en funció d'aquesta tassa, si va disminuint o no, pues les mesures o podran continuar o es podran aplicar unes altres. Vull dir, Onda mateix ha tornat a entrar en esta remesa i Onda hi aporta un temps en aquestes mesures. Vull dir, això no ho sabem mai, però ara de moment durant aquestes pròximes 2 setmanes pues aquestes mesures hi haurà que aplicar-les. Ante alguna duda, telèfono, informació al Patronat Municipal d'Esports o l'Ajuntament, solucionaran totes les dudes. No? Exacte, exacte, com sempre. Vols anunciar-te als nostres programes? Todo Fútbol y Más Deportes y Picotejant, la publicitat més rentable. Anuncia't i contacta al 609 31 34 01. És una producció de JN Producciones.